Obrim la finestra a una de les regions amb més encant de França, Normandia. La seva capital, Rouen, és coneguda per les seues parets d'entramat, pels seus carrerons o per les seues esglésies gòtiques. En parlar de gastronomia normanda se'ns fa la boca aigua, ja siga pels seus formatges cremosos i gustosos, per aquestes pomes tan delicioses amb què elaboren una de les millors cidres del món. O pel seu marisc fresc, ací les ostres són una autèntica delícia. Una regió històrica assenyalada als llibres d'història. Ací, el 6 de juny de 1944, es va produir la invasió amfíbia més gran de tots els temps, l'anomenat desembarcament de Normandia. Vinga amb nosaltres perquè avui coneixerem els famosos penya-segats de l'Efalé. El Mont Sant Miquel és un dels llocs que va enamorar als nostres valencians. Motius en sobren. Esta illa medieval és el punt turístic més visitat de tota Normandia i el segon de França. Madame, monsieur, bienvenue a Normandie! Valencians al món!